doble titulació doncs, permet que els estudiants tinguin una visió més àmplia del que seria el sistema educatiu. Això per ells és molt positiu perquè de cara a la seva futura professió doncs, poden tenir més possibilitats d'ocupabilitat tant a infantil com a primària. Uns dels punts més importants del doble grau són els grups reduïts i les pràctiques, que realitzen en 4 dels 5 cursos que dura el grau. Llavors, les de quart, en especial, es fan a l'estranger i tu pots triar el teu país de destinació. Llavors, et dona l'oportunitat de veure nous contextos educatius i noves formes d'ensenyar. En el meu cas, jo les vaig realitzar a Finlàndia i va ser la millor experiència de la meva vida. Jo mai no m'havia plantejat fer la menció d'anglès, però si avui dia hagués de tornar a triar, la triaria segur, perquè és veritat que vivim en un món globalitzat i que l'anglès és important per nosaltres i pels nostres alumnes. A més, la quantitat de recursos que ens van donar les assignatures de la menció no només els fem servir per impartir l'anglès, sinó que són extrapolables per la resta d'àrees.